Doncs un partit on el plan A no ha funcionat bé a la primera part. Per sort hem estat tota la setmana preparant també el plan B i des de la segona part que hem practicat el plan B les noies s'han sentit molt més confortables i les coses han començat a fluir. Si a tot això li afegeixes que la nostra portera, la Maria Elena Sánchez, avui s'ha convertit en, en un monstre de sis braços que ho ha parat tot, doncs la sensació ha sigut que hem fet un partit molt complet i, i bé, molt contentes per la victòria davant d'un rival directe.